municipio para la residencia de tercera edad o centro de día en aras al apoyo y ayuda a personas con dependencia y necesitadas. Y tercero, que se dé traslado de este acuerdo al presidente del Gobierno para que dé instrucciones al Ministerio de Trabajo o, en su caso, al órgano que corresponda. Vaig contestar. Com és habitual, el portaveu de l'oposició, les seves propostes d'arriben tard o són oportunistes. La moció la presenten vostès el dia 1 del 3 del 2014, on sol·liciten un informe tècnic competent per evitar qualsevol catàstrofe i exigeixen a l'Ajuntament inici els tràmits per demanar la cessió de l'immoble. Suposa que us haurà ajudat l'acord de la Junta de Govern que data del 30 de l'1 del 2014, on s'inicien els tràmits després de les valoracions anteriors, com és l'informe de l'arquitecte municipal de data del 12 del 2013, és a dir, 2 mesos abans que vostè ho demanara. Com és habitual, arriben tard. És més, aquest equip de govern ha continuat una labor iniciada anteriormente en acord del govern de data del 4 del 5 del 2005, on es va comunicar a l'Ajuntament que estava en procés de compensació econòmica a data de gener del 1986, tenint en compte que dit immoble procedia de confiscació efectuada en virtut de la Llei de Responsabilitats Polítiques el 9 de febrer de 1939, segons la resolució del Tribunal Suprem que Sala Contenciosa Administrativa del 4 de novembre del 2003. Una vegada comunicat pel Ministeri a través de la seva oficialia major les possibles opcions, després del requeriment efectuat per l'Ajuntament, s'està treballant tant per l'Ajuntament com el propi Ministeri en buscar la millor solució tenint en compte que la titularitat és de l'administració de l'Estat. Les opcions proposades pel Ministeri de permuta o compraventa passem en una valoració de l'immoble per part dels seus tècnics i en aquesta fase es trobem en aquests moments. Com a alcalde i independent del partit que represente, no entraré en les valoracions que vostè fa sobre l'assò del PSOE en tal immoble, ja que el seu desconeixement és de tal magnitud que l'única alternativa possible és infondre malestar. D'altra banda, li recorde que en l'època en què vostè va ser alcaldessa va tindre l'oportunitat i potser hauria sigut el moment de gestionar un altre immoble confrontant en el centre de salut com a residència o centre de dia i ningú sap ni pot ni tan sols els veïns que confiaven plenament en vostè s'han quedat decepcionats per sempre perquè no va acabar la gestió i va passar a mans particulars. Això queda per la memòria d'una gestió nefasta. No valoraré més enllà de les dates que li vaig facilitar la qüestió de les residències en l'actualitat, perquè vostè i els assistents poden traure les seves propòsits, les pròpies conclusions. Resumiré la situació actual de residències en la Comunitat Valenciana. Des de l'any 2000, la Generalitat traguera a concurs públic la creació de 9.000 places de residències de la tercera edat, de les que al final se'n van fer 6.000. El Consell va deixar de construir o subvencionar la construcció de nous centres per a majors. En l'actualitat estan sense posar en funcionament els centres de dia ubicats en els edificis d'apartaments tutelats i construïts per l'Institut Valencià de la Vivienda. Estan també tancats actualment 40 centres,
construïts amb càrrec del pressupost del Pla Zapatero i el Pla Confiança de Camps i Fabra, perquè el Consell de Benestar Social no disponia de pressupost per a la seva apertura i posada en funcionament. En els pressupostos del 2014, en la Conselleria de Benestar Social, en el programa 313.60, gestió el Centre de Persones Majors. No hi ha ni un euro destinat a la construcció de centres de persones majors, així com també en l'actualitat de les 6.000 places del programa d'accessibilitat que van ser construïdes després del concurs de l'any 2000, hi ha més de 2.000 vacants. Però el que s'ha apostat és poc raonable, oferir a la Conselleria de Benestar un solar per a la construcció d'un centre destinat a la tercera edat, o sol·licitar una subvenció per a construir-lo a l'Ajuntament, ja que entre els plans del Consell actual de la Generalitat no figura ni una creació de nous serveis, sinó el tancament de reduccions dels existents. Per tant, el Partit Socialista votarà en contra d'esta moció. Vull dir-li que aquest equip de govern, format per Socialista i Compromís, estem 3 anys, de moment, en el govern de la Font Figuera. El PP va estar 16. En 16 anys, el PP va ser una època de creixement, no com el d'ara, que estem en una crisi molt aguda, i és més complicat de fer-ho. Jo sé de bona tinta que el PP va intentar fer la residència, però el solar que van voler, d'un moment es van demanar un preu i després el van doblar. Entonces van veure que això era impossible el paure l'Ajuntament de Font Figuera. El problema no està en fer el centre, el problema està després en el manteniment, com és el que està passant en molts llocs, que la Generalitat que subvenciona resulta que paga tard i mal. Per exemple, has tingut el de Ballar, que anaven a fer huelga el dimarts perquè es devien 535.000 euros i anaven a fer una huelga perquè no es pagaven. A part de que la gent que n'hi ha no és la necessària, perquè falta gent i i la faena o el treball que fan, el que fan potser entre 5 o potser correspon a ser-ne 8. I les coses funcionen així. Per tant, és un moment que Font Figuera no pot afrontar aquests gastos per la situació econòmica en què ens trobem així al país. ¿Se la paraula? Sí. Vale. Què? No, tinc de parlar jo que demano la paraula. En relació a la mateixa moció que ha presentat el grup popular, tinc que dir que la present és de caràcter d'urgent, que afecta a totes les persones majors ara, ja fa molt de temps, i que no volem abandonar el poble perquè no tinguem una residència per a ells. I tu que dius que el PP vol entrar de manera urgent en el problema que ens afecta a tots? En primer lloc, tinc que dir que l'immoble ubicat en el carrer Historiador número 1 és un immoble incautat a les joventuts i agrupació socialista, segons l'escriptura, a nom dels seus respectius presidents, don Teodoro Fallos i don Telesforo Soriano. I en la transició mos se va cedir l'ús. El PSOE estava pagant, i està pagant encara, ara enguany ja va deixar de pagar, la contribució a Ulla i Basura. Saps? I si passes i veus el cartel del Partit Socialista, doncs tens dues opcions, o mirar-lo o girar-te la cara, perquè el cartel estarà allí fins que l'Ajuntament vulgui. De totes formes, l'agrupació socialista, en carta dirigida a l'alcalde d'aquest Ajuntament, el dia 2 de gener del 2014, sol·licitava que es fera càrrec de dit edifici i que es destinara a fins municipals,
perquè dit edifici és i serà pel poble de la Font de la Figuera. El Partit Socialista no vol que sigui per ell. No, vol que sigui municipal. Però crec, i és d'equip de govern també, i la immensa majoria, crec que una residència per a la gent major no hauria d'estar en aquest edifici mencionat, perquè ni té metros, ni té jardins, tindrien que prendre el sol en la Cera Ampla, en la Font de Sant Pere o en la parada de l'autobús. Per al grup socialista, igual que crec que per la immensa majoria del poble de la Font de la Figuera, l'edifici que havia sigut l'apropiat era el convent de les monges, que dona 2 carrers. Linda en el centre de metges i té moltíssims jardins i molt ben situat, però a tot això n'hi havia una pega. Encara que estigui veient el telèfon, podies escoltar quan el dirigeixen la paraula. Però com l'educació que tens, doncs dona com el que és. Però estaves tu d'alcaldessa, que en aquesta època es coneix que no veia res de res. En aquella època, el senyor Antonio García Carreras, que el coneixes molt bé, va parlar amb tu dient-te quan eres alcaldessa, així en el despatx de l'Ajuntament. El convent està en venda i les germanes volen que es quede pel poble. És a dir, que el comprarà l'Ajuntament a fer una residència per majors i dependents. I el digueren que el preu per l'Ajuntament de la Font de la Figuera era de 19 milions de pessetes, 114.192 euros. Falta saber si saps comptar. Tu li contestaste que el donar una setmana de temps, que ho consultaries en els consellers. Passa la setmana i a la mateixa porta de Can Antonio García Carreras, que ella sempre pren el sol ahí, des de dins del cotxe vas agachar la finestra i li vas dir que no interessava al poble de la Font de la Figuera, que no teníem diners. El senyor Antonio García Carreras li quidra a les germanes i es ho diu. Al dia següent, en el teu despatx el quidra la superiora de les germanes, Pepita Cardona Lluch, apuntes els noms així, per si acas, que era la major encarregada d'esta venda, i te comunica que les monges volen que siga pel poble de la Font, per damunt de tot, i que volen que es faci ahir la residència a majors i dependents. I si no tens diners, t'aplacen el pago tot el temps que el faci falta. I tu li contestes en seguida que l'edifici no el vol el poble, que ho has consultat i que no li interessa a ningú preu. Doncs perquè vegues el solar del metge que està al costat era el galliner dels monges i el va comprar en anteriors ajuntaments governats per tu, que era un past que tenies que haver vist. A la setmana següent, de 9 milions de pessetes, 114.192 euros, era per l'Ajuntament. A la setmana següent, l'edifici es va vendre, no es va vendre en 10, es va vendre en 25 milions, però al comptat. És per això que el grup municipal socialista el fa 2 preguntes i una explicació. Primera, per què vas prendre aquesta decisió si no ho vas consultar a ningú grup municipal? I tinc constància d'això. Segon, quins interessos tenies en aquesta venda perquè no fos de l'Ajuntament? I per tot això, crec que el poble de la Font de la Figuera vol una explicació a la venda del convent de les monges, ja que tens tant interès en que se fique una residència o centre de dia. De totes formes, com han anomenat algunes persones,
estan disposades a vindre així a rectificar-se, no és que parle per ganes de parlar. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bé, sense cap dubte, les formes de la moció, conforme la senyora Penedès moltes voltes ha comentat, el que exigimos i demés qüestions així, pues marquen el seu talante, el seu tarannà i la seva forma d'intentar crear una nova polèmica. Ara s'acaba de l'escut, pues ara té que ser la residència. La residència que, ara que el senyor Calatayud dia la xifra, pues sí que és cert que l'Ajuntament en 2013 ha obtès un remanent positiu, és a dir, té un superàvit de 118.000 euros. Ara podríem comprar l'ICE un moment, el que passa que el problema està que això no és el moment, ja està venut, evidentment, i sobretot que la qüestió no és només el si una residència se compra o si un solar se compra, perquè després de tindre el solar, evidentment, fa falta fer l'edificació. Que vostè, com a portaveu del Partit Popular, no sàpia que en la legislatura anterior, al final de la legislatura anterior, quan vostè ja era presidenta del Partit Popular, senyora Penedès, si tanta intenció i tantes ganes tenia de ser alcaldessa, alguna cosa le diu que tindrà en compte i alguna cosa, almenys, ja no dic que vinguera als plenos, perquè, evidentment, tal volta això per al seu ego no seria massa positiu, però informar-se una miqueta de les coses que s'aproven, tal volta sí que tindria que ser conscient d'això. L'Ajuntament va fer una reserva en l'Alt de la Creu precisament per les connexions que n'hi havia d'un terreny suficientment gran com per poder tindre totes les instal·lacions que en un futur se poden plantejar i que sí que pugui tindre jardí, evidentment, i no com l'espai al que vostè planteja. És curiós que vostè parle de la Casa al Poble i faci referència al cine, a la zona d'oci, al ball, a la cafeteria i a tantes coses, i després el que planteja siga que precisament en lloc de retrobar i de rehabilitar aquest espai en aquesta línia, convertir-la en una altra quan ja n'hi ha un espai, quan ja n'hi ha una zona reservada precisament per a aquesta finalitat. Però sí n'hi ha diverses qüestions. El Partit Popular queremos evitar, diu, que això, de veritat, podrien buscar-s'ho vostès de cara a la campanya electoral. Permetiscan que li passa com a recomanació. Queremos evitar. Vostès queremos evitar. Què queremos evitar? La llei de dependència, vostès, en el moment en què la llei de dependència està modificant-se l'aplicació, que persones que no tenen cames estan millorant la valoració en la llei de dependència, a mi em cauria la cara de vergonya de dir que queremos evitar. En el moment que n'hi ha tantes tramitacions de tantes persones dependents que no tenen encara a dia d'avui aquesta valoració positiva, a mi em cauria la cara de vergonya, senyora Penedès, em cauria la cara de vergonya. Que el pagament per part de, conforme ha dit l'alcalde, no n'hi ha ningú tipus d'ajuda, que això, per cert, és una competència de la Generalitat i per tant tindria que valorar-se d'una forma tal volta un poc més intensa, que és el que fa o que és el que deixa de fer la Conselleria de Benestar Social en aquest sentit. Però bé, al final a vostè li interessa crear polèmica i vostè no és gens realista. Jo ja no me vaig a ficar ni on viu cada un ni en què s'entreté, en què passa su tiempo libre. En la pàgina de la Conselleria de Benestar Social pot entrar vostè perfectament, perquè l'única cosa que he fet ha sigut imprimir-ho, fica, i li vaig a dir en castellà perquè la senyora Lluc també després no me renegui. Las residencias de mayores dependientes prestarán una asistencia según las necesidades y el nivel de dependencia de los residentes, que son con carácter obligatorio. Contemplará al menos los siguientes servicios. Servicios básicos de alojamiento. Per tant, algú tindrà que estar pendent d'aquestes persones mentre està ahí. Restauración. Exactament el mateix. Lavanderia, exactament el mateix. Atención sanitaria, y ahí inclou cuidados básicos y atención médica. Atención de enfermería, dirigida a la prestación de los cuidados de enfermería, tales como la preparación y administración de medicamentos, curas, sondajes y otros.
actividades de rehabilitación, és a dir, fisioterapeutes, entre altres coses, asistencia farmacéutica, prevención y promoción de la salud, atención psicológica y actividades de terapia ocupacional, atención psicológica y actividades de terapia ocupacional. Perdó, ho he repetit en voltes, però ho marca directament així en la fulla de la conselleria. Atención social, animación sociocultural, atención social, individual, grupal i comunitària i atenció social familiar. Imagines quantes coses suposa i quant de personal pot exigir la conselleria en aquest sentit quan ja li dic que no està pagant, que no està plantejant, que no està tenint en compte el manteniment dels edificis i que tampoc està tenint en compte el manteniment del sou d'aquestes persones, conforme li dia l'alcalde abans. Senyora Penades, vostè està molt lluny de la realitat, molt lluny de la realitat, de veritat. De vegades em sorprèn molt negativament que la seva línia d'actuació siga tan populista i que no es tingui en compte les feines i les dificultats per les que travessem les institucions i les dificultats que ens fa també la Generalitat. Perquè si obres com el centre polivalent s'han acabat de pagar fa no res, i tot el tema de la promoció dels plans d'ocupació de 2011 s'ha pagat de l'Ajuntament, però la Generalitat de 2011 estic parlant, la Generalitat encara no ha pagat ni un cèntim, que tinga jo constància, potser ho ha pagat avui, xica, i se m'escapa, però que no és que ha pagat res encara de 2011 i vostè proposa que l'Ajuntament es plantegi el fer una inversió així. Vostè sap què va costar el centre polivalent? Vora 500.000 euros. Imagines el que costaria invertir aquesta quantitat de diners, no, molta més, per arribar a fer una residència. I jo li dic, si n'hi haguera un suport i n'hi haguera una Generalitat que tinguera un control adequat i que, evidentment, pagara conforme toca, jo seria el primer. Però, per tant, així n'hi haurà que fer un plantejament clar. I això, les promeses electorals, n'hi ha que maximitzar-les. I el problema està en que les promeses electorals que tots puguem fer i que tots hem pogut fer tenen que dependre directament, simplement per les competències que li corresponen a la Conselleria de Benestar Social, que sap perfectament qui governa allí, com i de quina manera facilitar aquestes qüestions als ajuntaments, perquè els ajuntaments al final són la primera institució que dona resposta a les necessitats de les persones. Com a primera institució, el que està fent aquest ajuntament és, primer, augmentar l'atenció domiciliària. L'Ajuntament de la Font de la Figuera recibeix una subvenció de 3 mesos i mig, i ja li ho he dit moltes voltes, per a l'atenció domiciliària. I la resta de mesos, que jo sàpia, els mesos de l'any en són 12, és a dir, alguna cosa n'hi ha que fer ahir. I ahir serà on tindrem que prioritzar. L'Ajuntament de la Font de la Figuera l'any passat va arribar fins al mes d'agost per a facilitar l'atenció a la dependència. Atenció a la dependència, atenció al domicili i el taller de convivència. Les persones amb discapacitat que poden tindre una major mobilitat. En aquesta línia és la que estem treballant. Enguany, ara han acabat un pla d'ocupació, que per cert, lamentable, els bloquejos que ens fa els governs diferents del Partit Popular siguen que si l'Ajuntament té remanents positius no pugui invertir-los en plans locals d'ocupació, això és lamentable que no s'invertisca en persones. Però a vostès això és igual. Vostès venen així a fer populisme i a crear polèmica. Ixa una. I l'altra, resulta que ens deixen que contratem a 3 persones i el que ens donen és per a contratar-les 5 hores a la setmana. No sé, de veritat, jo estava en la selecció igual que podria estar vostè, i jo no sé com a mi caia la cara de vergonya i no podia fer res absolutament perquè aquests diners venien de València. Bueno, de València o ja no sé d'on venen, però bé. Però a mi em cau la cara de vergonya d'aquestes coses, de no poder arribar a cobrir tot l'any. En aquesta línia és la que està treballant aquest equip de govern. És a dir, el plantejament ha de ser, primer, que l'atenció a domicili cobrisca tot l'any. I, evidentment, en el moment que cobrim tot l'any i en el moment en el que puguem tindre el taller de convivència també durant tot l'any, entonces plantejarem el centre cívic, aprofitant sempre que siga possible les instal·lacions que té l'Ajuntament, perquè d'alguna forma, si la Generalitat ens pagara quasi 300.000 euros que ens deu, d'alguna manera podríem jugar amb més facilitat, però avui per avui no està pagant. Ja dic que ens ha pagat en novembre lo de 2010, lo de 2010 ens ha pagat en novembre, quan ens pagarà lo de 2011?
És que n'hi haurà que ser realistes en aquest sentit i n'hi haurà que plantejar en claretat les coses. És a dir, prioritzem atenció a domicili, taller de convivència i després, una volta això ja ho tinguem assentat, ja plantejarem el que n'hi hagi un centre cívic, a ser possible facilitant i aprofitant els espais que n'hi hagi. A partir d'ahí se'n passarem al centre de dia i ojalà fora el més pront possible. I ja després, conforme anem mirant les inversions, es plantejarem la residència en el lloc que, si no recordo mal, senyora Lluc, m'ho pot dir vostè també, crec que es va aprovar per unanimitat en un dels últims plenos de la legislatura anterior i, per tant, el que se fa és, el que se va fer en aquell moment va ser habilitar o reservar una zona de les que li corresponen a l'Ajuntament per a poder ubicar en un futur la residència allí. És a dir, prioritzem, siguem realistes, deixem el populisme i anem directament al que fa falta, que és que, com a mínim, les persones dependents tinguen l'atenció domiciliària tot l'any. Moltes gràcies. Senyor alcalde, el meu serà molt curt perquè les intervencions estan... Senyor alcalde, vostè, molt ben dit, ha dit que en l'altra legislació se podia fer, en l'altra no, en l'anterior. Se volía comprar el terreno de la residencia y va a ser como usted ha dicho. Entonces no va a poder ser. Va a ser una equivocación, pero no podía ser, no n'hi havia diners i no se va fer. Rectificar això, quan se va fer el pla parcial d'allà de Moliner, se va dir, el que està dient el senyor Muñoz, se va deixar el que a l'Ajuntament li perteneix exclusivament a una residència o un centre de dia. Que vostès el tenen allí, perquè l'altra legislació ho va fer així, que manava el Partit Popular. Perquè ara mateixa pareix que el Partit Popular està passat per la Font de la Figuera sin pena i sin glòria. I miren vostès, el Partit Popular té un centre metge que tenen vostès tots disfrutant-lo gràcies al Partit Popular. I no li ha costat un duro al poble de la Font de la Figuera. Quan el senyor Muñoz diu el polivalent mos serà pagat ara, pues sí, senyor Muñoz, han tardat a pagar-lo. Però al poble de la Font de la Figuera no li ha costat un duro, i ahí està el polivalent. Luego el Partit Popular es va preocupar molt i va fer molts edificis que estan ahí. Jo dic, quan vostès se'n vagin, quan se n'anen tots, i entre qui crega convenient el poble, jo diré quins edificis han deixat vostès. Jo ho preguntaré també. Perquè vostès han ficat el Partit Popular com un tabac, com si aquí 6 anys el Partit Popular hagués estat i no. El Partit Popular així en 6 anys ha treballat moltíssim i els anys que ha estat jo, moltíssima feina. En aquest despatx de l'alcalde havia cola i tots els consellers no tenim hores per treballar, el qual no vull dir que vostès no ho facin. O sigui, no m'estic clavant en ningú, simplement estic defendent en les 2 legislatures que ha estat jo. Centre metge, polivalent, nave, pont per on passem per no eixir a la carretera. I alguna més se quedarà. Per això us dic jo a vostès que sempre que unes persones, uns polítics, entren en un ajuntament, fan el que poden i treballen el que poden. Però jo li dic a vostè que en les altres 2 legislatures que ha estat el senyor Muñoz, s'ha treballat tot el que s'ha pogut. I aquest terreno que cita el senyor Muñoz el tenen vostès gràcies a que l'altra legislació se va fer i allà està i ojalà puguem fer-lo vostès. Moltes gràcies. Espera un moment, portaveu del Partit Socialista. Senyora Lluch, quan m'ha sentit el grup socialista dir que l'anterior equip de govern del Partit Popular no havia fet res. No, no li ho has sentit. Bueno, entonces, si no ho has sentit del grup socialista i estem en coalició, en compromís, tu vas sentir així dir que l'anterior equip del grup popular no farà res i que digues que el centre dels metges l'heu fet i no costa diners al poble? Això ho hauràs dit tu? No, ho dic és. No, perquè els interessos qui se'ls paga? No, espera't un moment. Espera, que els interessos tu no els comptes? No, però tu no m'hauràs sentit a mi, com a portaveu del grup
socialista dir res que hagin fet els altres governs. Han fet el que han pogut. Justament. Però entonces m'agradaria que retirares això que has dit, que havíem dit que no havíem fet res. Nosaltres hem entrat a treballar pel poble. No, sí, ho has dit així, clarament. Ho hem sentit tots i jo no estic sol. No, però sí, ja està gravat. Mira, hem entrat així per treballar pel poble. Fent més, fent menys. I jo no estic dient res al grup popular dels altres governs. Han fet el que han cregut convenient i el que han pogut. Però no diguis que el centre i el polivalent no ha costat diners, que sí que ens ha costat diners. Si haguérem pagat, mira, si haguera pagat la Generalitat quan tenia que pagar, jo t'aguantaria i el diria, xesques de veres. Però, efectivament, no és així. Però quina quantitat s'han pagat en interessos? Això, podies saber-ho tu vinguent demà a la secretaria i enterant-te, per haver-ho dit. És que, mire, no, però és que és de veres. Els interessos és una minúcia, o seran per tu. Però resulta que ens han costat a tots els contints de Font de la Figuera. Pues imagínese la que tengo que fer, no? Ja té una altra volta. Bueno, just, t'ha quedat tranquil·la? Ha atacat jo al Partit Popular que antes, pues entonces m'agradaria que retirares... Pues si vostè la fes, jo ho retiro. Vale, molt bé, gràcies. Home, m'arrofes, de veres. Perquè jo això no ho he dit. Ni el meu grup tampoc. Per al·lusions, si se me permet, contestar-li a la senyora Lluc. Ai, senyora Lluc, vostè el que no pot ser és que vulgui eixir a torejar i que el bou no li vaig. Pues em disculparà, però que és una qüestió lògica. No te preocupes, que jo digo poc a poc. Mira, així no. Si vostè sap que a mi m'encanta discutir en el bon sentit de la paraula, que és simplement intentar arribar a algun acord en aquest sentit. Si este regidor, dins de les seues competències, de les que sí que tinga, no haver volgut que vostè haver dit què ha fet el Partit Popular o què no haurà fet, directament com a portaveu de l'equip de govern i com a responsable del tema de la comunicació, en la revista, en el període últim en el que vostè apareix en la contraportada, una entrevista d'una pàgina completa, directament no haurà permès que vostè se li agafeix en entrevista, però és que no és el tarannà d'aquest regidor. Vostè ha fet una valoració al respecte del centre metge i ha fet una valoració al respecte del centre polivalent, que jo no vaig entrar en les qualificacions de com més o menys funcional podrien ser cadascun d'aquests centres, perquè al cap i a la fi, d'alguna manera, el que ens correspon a nosaltres com a gestors és precisament intentar maximitzar-los. Vostè ha dit, a veure quins edificis deixa este govern. Eixe és el seu problema, senyora Lluc. Eixe és el seu problema. El Partit Popular té l'obsessió de, si se me permet, bueno, no vaig a dir-ho perquè és una paraula malsonant i no, però si se me permet, fer conforme fan els gossos. I al final el que passa és que l'única cosa que fan és crear continents sense contingut o sense un contingut. Vostès estan obsessionats en el crear continents i si no, mire la clòxina que tenen a València i l'ús que li donen en aquest sentit. Vostès no pensen en les persones? Vostès no pensen en les persones. Perquè al final, aquest ajuntament el que està fent és invertir precisament en la felicitat, en la tranquil·litat d'aquestes persones i per això mateix estem maximitzant l'atenció a les persones amb més necessitats, tant les que passen fam com les que tenen una minusvalidesa o tenen dependència. És a dir, que tal volta el que toca un poc és canviar les prioritats, perquè aquestes prioritats seues són les que ens han portat on ens han portat fins avui. Són més de 11.000 euros els que hem pagat trimestralment per amortitzar aquest préstec. Li torno a preguntar jo ara a vostè, pensant en les persones, què haurà passat si aquest ajuntament no siguem responsable s'haver esperat a pagar-li el jornal a les persones que van estar contratades en l'estiu de 2011 fins que la Generalitat pagara el que li deu a l'Ajuntament? Que a dia d'avui
i 6 persones, les que van treballar en l'estiu de 2011, no haurien cobrat encara. És a dir, canviem les prioritats, que aquestes polítiques són les que ens han portat així i replantegem-nos com i de quina manera utilitzem els recursos. I deixem-nos ja de tant de populisme i de com i de quina manera plantegem les coses. O sigui, que el centre metge no és pensant en les persones. Allí no va ningú. Senyor alcalde, acabe ja la moció. Gràcies. Jo no vaig a dir el nom, perquè no diga que es posem en ella, però jo, quan ha comentat el Partit Popular, i com ha dit el meu companyero, jo no és que estigui en contra del que ha fet el Partit Popular, jo només que li ha dit... Això tampoc ho hem dit nosaltres. Jo només que he dit que en 16 anys que ha estat el Partit Popular no va fer la residència, que ha fet altres coses molt correctes i ho veig tot molt bé. Jo tot això ho veig molt bé. Sé que no la va fer perquè el que li venia als terrenos es va voler doblar en el 100%, i això va ser una barbaritat. Ahí jo critique al dueño dels terrenos i valore el que va fer el PP, deixar-se-ho estar. I després no l'han fet perquè la situació de fer una residència no està tot en fer-la, és després el manteniment. Jo, del que ha fet el PP durant aquests 16 anys, a part de que tinc amistat, perquè jo procuro, siguen del color que siguen, comportar-me en tots en forma figuera. No m'aparte de ningú, no li llevo el saludo a ningú. Per tant, no tinc el per què dir o interpretar que el PP no va fer res. La paraula, senyor alcalde. Per tancar el debat de la moció, el Partit Popular simple i llanament demanem que un immoble que